Benvingudes a l'Escoleta. Voleu saber com és un dia de la nostra escola? Els avis d'autonomia em fan estar segurs i feliços a l'escola. Aprendre a comunicar-nos és molt important. Ens estimem, ens cuidem i aprenem a respectar-nos. Juguem i mai deixem d'aprendre. Als racons toquem, observem, experimentem i comprovem. Esbrovem i coneixem el nostre cos. Les tecnologies són divertides. Ens expressem de diferents maneres i amb diferents idiomes.